La presentació d'avui es diu Pastís d'aniversari i ve motivada perquè ni jo mateixa puc acabar de creure que ja fa 17 anys que no treballo de forma exclusiva per l'Institut de Recerca per l'Ensenyament de la Filosofia. Per cert, un nom que no ens va agradar mai massa perquè era una mica rocambolesc i massa llarg, però en canvi incloïa tot allò que volíem fer en crear-lo. Volíem impulsar el programa de filosofia dirigit a l'escola primària que havia posat en marxa el doctor Matthew Lehman i al mateix temps volíem anar creant un espai de recerca que obrís camins nous pel retrobament entre la filosofia i les diferents àrees d'expressió que es contemplaven en els plans d'estudi. En primer lloc la llengua, més endavant les arts i les ciències. Durant el temps que hi vaig treballar, la intensitat de la feina va ser tal, de tal magnitud, que tot allò que vaig aprendre durant aquells anys ocupa un lloc precís en tots els projectes que he fet i desenvolupat a partir d'aquell moment. Així que quan la Irene em va convidar a parlar en aquesta trobada, una trobada de celebració, vaig tenir clar immediatament que se m'oferia una possibilitat de pensar en aquesta vida soterrada que l'aprenentatge fet des de l'IREF tenia en la meva vida professional. I la imatge que em va arribar conjuntament amb aquesta idea, repassaré la meva història des de la presa a l'IREF, va ser la imatge d'aquests pastissos que s'anomenen 1000 fulles, que tenen moltes capes que el van composant una al damunt de l'altra. I li vaig dir, en aquesta mateixa ciutat, passejant, li vaig dir, et regalaré un pastís. D'aquí el meu títol d'avui i d'aquí el camí que resseguiré per il·lustrar com alguns conceptes fonamentals d'aquest projecte que avui ens aplega tots aquí van servir a mi per crear propostes educatives aparentment molt allunyades de les classes de filosofia habituals. Amb això no pretenc fer una conferència biogràfica, tot i que ho serà, sinó mostrar la reverberació fora de l'escola d'un projecte pensat per les aules d'educació obligatòria. En altres paraules, em proposo posar un exemple de fins a quin punt pot servir als estudiants en la seva pràctica professional posterior haver-se exercitat en la pràctica de la filosofia des de petits. M'agrada sempre acompanyar les meves presentacions amb un seguit d'imatges que m'ajuden a explicar allò que no sempre em resulta fàcil de dir. I el cert és que vaig pensar que esperaria una tarda de pluja, faria un 1000 fulles, el fotografiaria i el podria incloure així en la meva presentació. Per alguna estranya raó, les imatges de les meves presentacions sempre tenen una relació molt directa amb la meva pròpia experiència. Però un viatge recent als països nòrdics em va brindar l'ocasió de trobar una ostra preciosa d'una superfície laminada que explica molt millor la idea que avui vull presentar-vos. L'explica millor perquè, enfront del caràcter efímer del 1000 fulles de rebosteria, l'ostra que vaig trobar en una platja perduda en la geografia nòrdica no sols tenien les capes de la seva closca la seva protecció, sinó que aquestes capes eren ella mateixa. El que jo vaig aprendre al llarg dels meus anys en el projecte de filosofia configura alguns aspectes de la meva manera d'entendre la realitat de la mateixa manera que la closca configura l'ostra. Així doncs, el meu pastís d'aniversari ha quedat transformat en una magnífica ostra que encara feia olor de mar quan escrivia aquestes pàgines 15 dies després de tornar de Suècia. Abans de començar i per seguir encara un moment amb les imatges que veureu al llarg d'aquesta conferència, vull dir-vos que, donat el caràcter confidencial que ha pres la presentació,
Utilitzaré purs suggeriments metafòrics per acompanyar les meves paraules, més que no pas il·lustracions literals. La primera capa d'aquesta ostra. Digues-li que jo sóc l'alta. Les imatges que veureu són totes d'André Kertész, el fotògraf húngar que va viure al final del XIX i el segle XX. L'any 1983 vaig creuar els termes filosofia i educació a l'ordinador de la biblioteca de la Universitat de Nova York. Era la primera vegada que jo buscava un llibre en un ordinador, l'any 83. I la màquina em va oferir el títol d'un sol llibre, Filosofia a l'escola, de Matthew Lehman. Naturalment, el vaig demanar. El llibre és justament aquest llibre que acaba de ser replicat pel Fer Filosofia a l'escola de l'Helena de Puig, al qual dono d'entrada la més calorosa benvinguda i espero que sigui per altres el que per mi va ser el seu antecessor. De la lectura de Filosofia a l'escola, el que més em va interessar aleshores va ser el fet que hi havia moltes cites de nens i de nenes, totes elles provinents de converses provocades per la pràctica escolar del projecte Filosofia per nens, del que jo en aquell moment no en sabia ben res. Aquest va ser, doncs, el meu aterrar a l'escolta de la reacció específica que provoca en cada estudiant allò que es planteja com una reflexió teòrica en una classe de filosofia. Cert que la meva activitat com a professora de filosofia feia molts anys que estava lligada a l'escolta, però en la majoria dels casos remetia a temes de comprensió d'allò que jo explicava. Algú preguntava que aclarís alguna cosa que acabava d'explicar. Era una escolta, per tant, lligada a respondre preguntes sobre el significat del que es plantejava. Més que no pas una escolta de com allò que es discutia podia modificar la percepció global de la realitat del que preguntava. És a dir, eren aclariments, era una escolta lligada a aclariments i no tant una escolta lligada a allò que passava, a allò que es transformava dintre del que preguntava gràcies a la resposta. De fet, crec que aquest concepte, tal com Lehman el proposa, em va traure perquè està molt lligat al per què jo havia triat la branca de filosofia en aquell arbre genèric que era la Facultat de Filosofia i Lletres dels anys 70. D'alguna manera, les preguntes sobre la realitat, la veritat, la renovació constant de la vida, la bellesa, el coneixement, etc., a mi m'interessaven personalment. I de fet sempre em va costar d'entendre els alumnes que consideraven aquestes qüestions com simples epígrafs d'un temari del qual s'havien d'examinar. Potser per això aquesta mena d'escolta que vaig descobrir en el llibre Filosofia a l'escola em va resultar de tant interès. Molts anys després de la lectura de Filosofia a l'escola i fins i tot després del meu pas per l'institut del qual avui celebrem el 25è aniversari, aleshores anomenat només IREF, jo mateix vaig publicar un llibre, Educació i vida quotidiana, del qual, en el context d'aquesta presentació, resulta especialment significatiu el seu subtítol, Històries breus de llarga durada. Dit sigui de passada, és el títol que a mi m'agradava, però l'editorial deia que no es vendria. Tampoc no es ven, per tant... Però, en tot cas, era el que a mi m'agradava del llibre. Jo vaig seguir en aquest llibre el camí invers al de Matthew Lehman a Filosofia a l'escola. En lloc de crear una situació
i escoltar el que els participants en la conversa tenen a dir sobre els temes plantejats, jo prenia nota del que sentia en els contextos més diversos de la quotidianitat i transformava aquesta escolta en una ocasió reflexiva. D'aquí la brevetat de les històries sentides aquí i allà i la llarga durada del pensament sobre elles. No cal dir, i faig tribut a la tercera fila, que la més breu de totes va ser aquella que vaig sentir al Puig que deia: senyoreta, tu t'ho creus, tot el que dius? Més breu no podia ser. Vaig escriure sobre ella en aquest llibre i encara la repeteixo moltes vegades i encara sé que no hi ha pàgines suficients per explicar el que hi ha contingut en aquesta petita observació casual sobre la nostra professió. Em va resultar tan instructiu dedicar temps a la reflexió suggerida per moments esporàdics d'alguna nena o algun nen que ni tan sols coneixia, que vaig incloure en el llibre un darrer apartat titulat Etcètera, on vaig deixar algunes històries soltes perquè fos la lectora o el lector qui les pogués utilitzar com a origen de la seva pròpia reflexió. Vull compartir-ne amb vosaltres dues. La primera va tenir lloc a la platja de Port de la Selva, al Pas, un estiu, ara fa uns quants anys. Ens entreteníem observant-los. Feia dies que es trobaven a la platja havent dinat. Malgrat això, fins aquella tarda no havien parlat mai entre ells. Possiblement a tots dos els feia gràcia començar a jugar junts, sobretot perquè en aquella hora la platja sempre estava molt tranquil·la, malgrat ser el mes d'agost. Alguna cosa, però, semblava interposar-se en el camí. L'un no sempre entenia l'altre quan parlava. La mare ja li havia explicat, feia dies, que el pare d'aquell nen era italià i que era per això que de vegades no l'entenia. Però també li havia dit que la seva mare era catalana i que el nen parlava les dues llengües segons fos el cas. Finalment, aquella tarda es va decidir. Tu com te dius? Li va preguntar, vencent la seva timidesa natural. Andrea, li va respondre el fill de pare italià. Andrea, va repetir el catalanet, visiblement desconcertat. Al cap d'un moment va tornar a preguntar-li: i tu què ets, nen o nena? Nen, va dir l'Andrea, tan sorprès per la pregunta com el seu nou company per la resposta. I va afegir: i tu com te dius? Joan, va dir l'altre, ben segur de si mateix. Quan les presentacions ja semblaven acabades, l'Andrea va seguir: i tu què ets, nen o nena? En Joan va trigar a contestar. La segona història té lloc amb un autobús urbà a Barcelona. Els dos bessons estaven molt enjogassats quan per fi va arribar l'autobús. La mare els va demanar calma perquè el veia venir molt ple. Però ells no semblaven tenir cap interès a deixar de jugar per fer-se un lloc en un espai ja força atapeït. Sigui com sigui, tots tres van pujar i la porta es va tancar just darrere seu. Un dels germans va quedar situat al costat de la mare, mentre que l'altre, uns passos més enllà, era a prop de la màquina que actualitza els bitllets. Aquest, ignorant el canvi de situació, continuava amb les seves cabrioles i les seves rialles, vigilades de prop pel conductor de l'autobús a través del mirall. Al cap d'una estona, molest per l'agitació que suposava aquell nen enmig dels passatgers, el conductor es va girar i, mirant de fit a fit el germà que estava a prop de la mare, li va dir airat: vols fer el favor d'estar-te quiet? I el nen, que havia fet un esforç titànic
per comportar-se tal com cal en un autobús ple de gom a gom, es va tombar indignat i trist cap a la mare, dient-li: «Mare, si et plau, digues-li que jo sóc l'altre». L'observació atenta fins a poder trobar un nom per cada cosa, la configuració pròpia de les coses quan tenen un nom, qui sóc jo, quan apareix i de quina manera la noció de l'altre, la sol·licitud de protecció, la veritat, la justícia, no són aquests alguns dels temes recurrents de la història de la filosofia? L'espontaneïtat dels nens i les nenes, que tot just estan descobrint les coses, les seves imatges i els noms amb els quals les identifiquen, està carregada d'una facilitat peculiar per formular interrogants. Es tracta possiblement del desig de coneixement més genuí de tots i el que, malgrat això, o potser precisament per això, passa més desapercebut. Respondre no sempre és fàcil. En un cert sentit requereix coneixement acumulat. En un altre, però, requereix la integració del sabut en la pròpia experiència vital. Aquest seria per mi un dels aspectes que afegeix Matthew Lehman amb el seu projecte. Requereix la integració del sabut en la pròpia experiència vital. Mai com avui hi ha exemples de la quantitat de coses que sabem que no fem servir absolutament per res o fem malbaratem. Aquest concepte d'escolta, que es va anar encarnant en mi durant els anys de docència a l'IDEF, està fortament ancorat a la base del llibre Filosofia i vida quotidiana. Tot i que potser no ha estat fins ara, preparant aquesta revisió del trast de la filosofia a l'escola en la meva vida professional, que me n'he adonat amb tanta claredat. Així que la muntanya d'històries que he anat recollint i que m'han anat arribant des de la redacció del llibre, explicades per persones de procedències i professions ben diferents, tenen totes a veure amb aquest mestratge lehmanià i totes elles configuren als meus ulls un pla permanent de formació del professorat que no té altre cost que les hores de reflexió que un estigui disposat a dedicar-hi. Això em sembla molt important perquè penso que escoltar des d'aquesta perspectiva és una forma de formació personal i professional que no depèn de res ni de ningú, de cap institució ni de cap títol. Depèn del temps que un estigui disposat a mantenir-se en l'escolta. I avui, que sembla que tornem a confondre amb tanta frivolitat valor i preu, és probable que sigui bo recordar que aquí el preu no entra. Segona capa de la nostra ostra. Necessitava sentir la meva pròpia veu en el silenci. Aquesta segona capa la il·lustraré amb els quaderns i carnets africans de Miquel Barceló. Sense oblidar aquest nou concepte d'escolta, aquesta escolta que configura i transforma la nostra visió del món i no només respon a preguntes mal enteses o que no ens havien quedat prou clares. Sense oblidar aquest nou concepte d'escolta, vull afegir ara un altre dels conceptes clau del projecte, comunitat de recerca, per compartir amb vosaltres fins on em va conduir. L'any 1985 vaig deixar l'IDEF per incorporar-me al Museu d'Art Contemporani de Barcelona com a cap del servei educatiu. La meva responsabilitat jo l'entenia com fer la visita al museu el més atractiva possible, fos qui fos el visitant que en aquell moment entrés per la porta. Em portava, per tant, a passar moltes hores a les sales d'exposició. Estava convençuda
que era de la combinació entre la meva pròpia reacció davant de les obres i la resposta dels altres que jo podia observar, d'on havien de sortir les idees pels programes educatius. Ja només això és molt limmanià, no? És a dir, a mi em sembla que això em porta a un determinat territori, escolto a la gent que ho està mirant, veig on els porta i intento de trobar un punt en comú on situar el començament d'un nou projecte educatiu. Així que, per la meva feina, passava moltes hores a les sales del museu i sempre duia una llibreta i un llapis a la butxaca, com crec que fem tots els que estem aquí segurs. La imaginació per mi està fortament arrelada en la quotidianitat i en aquell moment m'era una eina laboral imprescindible. En un d'aquests passejos, durant l'exposició Miquel Barceló 1987-1997, em vaig aturar davant d'un retrat que Barceló havia fet a una persona que jo coneixia. Vaig aturar-me i em vaig posar a escriure algunes d'aquelles intuïcions fugisseres, suggerides per la pintura, que si no es cacen al vol, desapareixen irrevisiblement, deixant un cert regust de pèrdua. Tots tenim aquesta sensació, no? Que de sobte ho hem vist clar i si no m'atrapes, ja no hi és. I què és allò que jo havia pensat? Sí, era molt bonic. Això és el que feia. Vaig veure aquest retrat i em vaig posar a atrapar aquestes intuïcions fugisseres. Quan me'n vaig adonar, vaig veure darrere meu un bon nombre de persones que em miraven i s'anaven agrupant justament davant del retrat a partir del qual jo escrivia. El fet em va encuriosir. Atenta aleshores a l'escena, vaig arribar a la conclusió que, malgrat que a la sala hi havia un bon nombre de teles, el fet que jo, que portava ben vistent la distinció pròpia dels treballadors del museu, estés concentrada en una d'elles, feia pensar a molts visitants que aquella era especialment important. La situació em va fer molta gràcia, perquè de fet la gent d'aquest grup improvisat m'estaven observant tal com se sol fer amb aquells estudiants de Belles Arts que dibuixen davant les pintures dels grans mestres, només que jo simplement escrivia. Jo no copiava, jo només recollia les meves impressions i ells no podien de cap manera avaluar cap semblança. Malgrat tot, era com si esperessin que d'aquella apropiació descoberta n'hagués de resultar alguna cosa per ells. Era com si sospitessin que, seguint amb la seva mirada la meva, arribarien a desvetllar alguns secrets sobre el retrat. Tanta gràcia em va arribar a fer que de cop vaig transformar les notes del meu quadern en una veritable carta personal adreçada al retratat, on li descrivia en detall la situació que estava vivint. Poques hores després li vaig enviar aquelles pàgines i vaig rebre a canvi un magnífic dibuix titulat Des de la paret. Potser va ser aquesta situació la que em va portar a imaginar un programa que vaig titular Art en veu alta, on es donava la veu a persones molt diferents, totes elles visitants habituals del museu, per tal de saber quina mena d'observacions es fan a les sales mentre es manté el silenci. És a dir, de quantes quantitats de paraules diferents està ple el silenci d'un museu. Suposeu-vos en la situació, tothom va amunt i avall i tothom pensa coses. I formalment tothom manté l'actitud religiosa del silenci. Però què és el que està passant? Això és el que em va venir provocat per aquesta escena que us acabo d'explicar i que vaig pensar que movia la meva curiositat fins al punt de crear una situació en la que tot això tingués la possibilitat d'expressar-se. Va ser l'art en veu alta. Sempre el mateix dia de la setmana, dit sigui entre parèntesis, el dimecres, que era el dia del visitant i per tant era més barat, per tant obrint la possibilitat de tothom, sempre a la mateixa hora del capvespre s'iniciava una visita a l'exposició d'un grup de visitants
prèviament inscrits en companyia d'una persona que havia acceptat fer comentaris en veu alta quan li semblés oportú. És a dir, no havia d'explicar ni qui era Miquel Barceló, ni on va viure, ni per què era important aquesta tela, ni res, sinó el que li semblés. Allò que ell s'hauria dit de si mateix, en veu baixa, si hagués visitat el museu sense aquest programa per mig. Van ser convidats a aquest programa un cineasta, un arquitecte, un actor, un filòsof, un pianista, un escultor, un físic, en fi, molta gent diversa. Curiosament, la imatge que donava era la mateixa imatge que dona una visita guiada. S'assemblava molt. Però ben aviat va començar a mostrar una de les seves peculiaritats. La segona setmana varen reconèixer entre els assistents moltes de les persones que havien conegut la setmana anterior. I la següent, i la següent. El grup es va anar consolidant i les converses iniciades a les sales van acabar després al cafè del museu. Això vol dir que un grup sempre creixent de visitants van veure la mateixa exposició fins a 5 o 6 vegades diferents en setmanes consecutives. Ben aviat, el seu interès va començar a incloure també la curiositat per la diferent mirada que cada convidat aportava. Recordo amb molt de gust una conversa espontània on alguns dels assistents regulars explicaven com havien anat canviant la seva percepció al llarg de les diverses sessions i la riquesa que els havia suposat multiplicar sense aturador els interrogants inicials. Per mi, la culminació d'aquest programa va ser retrobar un matí, passejant per les sales, una de les visitants habituals de cap vespre. Quan li vaig preguntar com era que volia veure encara una vegada més l'exposició, em va dir: després de sentir tantes opinions sobre l'obra de Barceló, necessitava veure l'exposició en silenci per tal de sentir la meva pròpia veu. No cal dir que jo me'n vaig anar a un racó plorant. Art en veu alta ha acabat sent un recurs educatiu que avui té continuïtat en el Museu Picasso de Barcelona i el Museu Nacional d'Art de Catalunya i que entronca directament amb la comunitat de recerca que l'Imman proposa. Un desig de saber compartit que fa de la diversitat perceptiva el terreny abonat per la recerca personal. Si no hagués anat a tantes i tantes classes de primària i secundària amb l'intent de transformar-les en comunitats de recerca, hauria estat possible imaginar l'art en veu alta? La meva resposta és possiblement no. La interiorització dels conceptes d'escolta i de comunitat de recerca de Matthew Lehman m'havia ja configurat quan vaig arribar al museu. I ho aprenc ara, quan he pensat en això, per aquesta celebració. Tercera i darrera capa de l'ostra. Papá, ya sé escribir mi nombre en letras musculares. Tinc la sensació que treballar en el tema de la llum, l'origen de la vida, del color, de la diversitat, de les similituds i les diferències de tot allò que existeix, ha estat per mi l'inici d'un tema muscular, com diria el petit Daniel. Un tema majúscul perquè hi vaig entrar ja fa 4 anys i no faig més que seguir navegant en les seves aigües. I un tema muscular perquè més hi treballo, més l'entenc com un tema que connecta de manera molt suggerent el passat remot de la filosofia amb el futur avançat de la ciència. Els orígens d'aquest projecte cal trobar-los a finals dels anys 90, quan vaig començar a treballar amb l'Eugènia Balcells. Ella és una de les primeres videoartistes del país que ha fet la seva carrera a cavall entre Barcelona i Nova York i com a cineasta, naturalment, ha fet servir la llum com el seu instrument de treball.
però ell, a més, l'ha fet també el seu objecte d'interès. No només la utilitza, sinó que persegueix entendre-la i fer-la entendre. Fa 4 anys em va demanar de treballar amb ella en un projecte que volia que fos un homenatge als colors. Així va ser com va néixer l'instal·lació Freqüències. Cada element de la taula periòdica, aquesta és justament la fotografia de Santa Marta, cada element de la taula periòdica té un rastre de llum propi que l'identifica. Cada element de la taula periòdica té un rastre de llum propi que l'identifica. És el més lluny que podem anar en la història de la percepció humana dels colors. Essent que tot el que existeix és una combinació concreta dels elements de la taula periòdica, tot el que existeix és, doncs, una combinació dels rastres de llum que cadascun emet. Poso la imatge de la taula periòdica que tenim avui, ja una mica més. I us ho torno a dir. Cada element de la taula periòdica té un rastre de llum propi que l'identifica, de la mateixa manera que cadascú de nosaltres tenim una empremta digital única. I això és el més lluny que podem anar en la història de la percepció humana dels colors. Si anéssim endarrere buscant quin és l'origen dels colors, ens trobaríem amb un element que és agitat i en la seva agitació deixa veure el seu rastre de llum. D'altra part, avui sabem que tot el que existeix, vol dir jo i el micro, tot és una combinació d'aquests i només aquests 100 elements de la taula periòdica, 102, 115, és igual a 100. Sí? Per tant, tot el que existeix té un rastre de llum propi. Fins aquí podria ser una lliçó de física, i no seria jo la persona que la podria donar, dit així de pas. Però seria una lliçó de física en la seva versió més contemporània. Però si ens aturem uns simples segons en el que acabo de dir, tot el que existeix és una combinació concreta dels elements de la taula periòdica. Tot el que existeix és, doncs, una combinació dels rastres de llum que cadascun emet. Alguns dels problemes més antics de la filosofia sobresurten amb força. No existeix res més que els elements de la taula periòdica. Tot el que existeix és una combinació d'aquests elements. 100 elements, la majoria dels quals ens són totalment desconeguts, són l'origen de tot. Ni tan sols en sabem els noms. No els aprenem, no són part del patrimoni cultural que ens uneix a tots. La meva existència i la dels objectes que m'envolten provenen del mateix conjunt d'elements? Si la proximitat és tan gran, per què fem tant èmfasi en la diferència? Si nosaltres, les coses entre nosaltres, amb la resta del món, tenim un punt de contacte, un punt en comú tan gran, com és que fem sempre tant èmfasi en la diferència i només en la diferència? Si cadascun dels elements té el seu rastre de llum, és que tot és llum? L'origen de la llum, la metàfora més generalitzada sobre el coneixement, per nosaltres sempre és una bombeta que s'encén. La gent que ens impressiona sempre sembla que sigui gent que irradiï llum. Tot això no té
molt a veure amb la filosofia presocràtica de la qual ens hem examinat tots, que és la nostra eina també en els cursos de filosofia per nens. Físics i presocràtics junts, i tots ells companys de viatge necessaris per nens i nenes que van visitar freqüències a Barcelona. Us vull oferir una transcripció. 17 d'octubre de l'any 2009. Vaig arribar a la sala quan un nen d'uns 8 o 9 anys preguntava a la seva mestra: d'on ve la llum que veiem a la pantalla? La situació és aquesta. Ara estem a la situació inversa perquè tenim el projector darrere la pantalla. Imagineu que tinguéssim el projector davant, els nens estan com vosaltres esteu i a davant s'està projectant freqüències, que són tots els elements que s'estan barrejant els uns amb els altres, fent una gran metàfora de la creació. I el nen diu: d'on ve la llum que veiem a la pantalla? Li va contestar ràpidament una companya seva, del projector. Ella va girar el cap fins al projector i va seguir preguntant: on és la llum entre el projector i la pantalla? Ningú no va contestar. Es va fer un silenci al cap d'uns minuts, al llarg dels quals tots els nens i nenes del grup van repassar amb la mirada atenta tot l'espai per veure si trobaven la llum. Va començar una conversa a moltes veus que no estic del tot segura que arribés a cap conclusió definitiva. Jo, situada just darrere del projector, veia les cares dels nens i les nenes i vaig dir-me: efectivament, respirem llum. L'espai estava farcit de preguntes. Jo només vaig ser a temps de quedar-me en algunes. Per exemple, com s'acumula la llum al projector? Preguntes dels nens, On comença la llum? Per què no la veiem tota l'estona? Com viatja la llum? De quin color és la llum que no veiem? De quin color és la llum que no veiem? Quan es fa de colors? Com ho fa? Per què sempre surten ratlles? Vaig llegir aquesta transcripció quan va ser inaugurada en un acte acadèmic solemne, la taula periòdica que va construir l'Eugènia Balcells, instal·lada de forma permanent a la Facultat de Física i Química de la Universitat de Barcelona. Vull assenyalar com a curiositat que la taula que heu vist abans la vam construir perquè estés en l'espai de documentació de l'exposició i recordés a tots els visitants què era això de la taula periòdica. Perquè tothom ha estudiat però de sobte no venia al cas. I com que primer es veia freqüències, pensàvem quan arribin a la sala de documentació algú dirà: això és allò. I aleshores aniria bé. I per això la vam fer. O sigui, la vam fer com un material educatiu que ajudés a la gent a recordar. Els que se'n van enamorar van ser els professors de física i química, que mai havien vist que el signe de la química i el signe de la física, és a dir, la llum i el nom, podien anar junts. I finalment van perseguir el tema fins al punt que n'hem fet una edició, que és aquesta que veieu aquí, i també el pòster que heu vist abans, i que està ubicada a sobre de les revistes de química de la facultat, que és el seu tresor. Dit això, vaig llegir aquesta mateixa transcripció el dia que això es va inaugurar. Durant la copa de capa posterior, molts dels professors de física i de química em van venir a dir que no els hauria agradat haver de respondre les preguntes dels nens i les nenes. Deien, eren massa bones, massa ben formulades, massa punyents, requerien respostes a l'alçada que no sempre és fàcil de trobar. He triat aquest com el tercer exemple de la presentació d'avui perquè deixa entreveure amb tota claredat el per què és un tresor
oferir filosofia a l'escola i també per insinuar l'enllaç entre la filosofia i la ciència com a possible línia nova de recerca. La física i la poesia tenen molt en comú, però l'assignatura de física en els currículums escolars sembla que només es relacioni directament amb les matemàtiques i les seves dificultats. La filosofia, crec, té totes les possibilitats de fer de pont entre la física i la poesia i pot així rescatar un saber massa sovint captiu per científic, font indispensable per entendre el món en el qual vivim. La filosofia, a més, té la valuosa peculiaritat de no perdre les derivacions estètiques i ètiques del saber científic. Freqüències va incitar tants projectes educatius que l'Eugènia i jo vàrem acabar filmant una pel·lícula perquè no es perdés el ressò de l'exposició. A l'exposició hi havia l'exposició. A les escoles i als instituts i a les facultats universitàries es van dur a terme, a partir d'aquesta exposició, tants i tants projectes que ens anaven arribant i que vam decidir transformar en una pel·lícula per dir fins on es podia arribar quan realment el que s'ofertava tenia el gruix suficient com perquè moltes interpretacions diferents es trobessin. Aquesta pel·lícula n'hem fet una versió en DVD que és, sens dubte, un homenatge a l'aprenentatge d'un programa d'ensenyament de la filosofia que no coneix ni límits ni fronteres. Aprofito també per dir-vos que l'Eugènia i jo seguim en aquesta línia iniciada en freqüències i estem preparant una nova exposició per ser inaugurada el proper setembre a Madrid que porta per títol Anys llum i que té com a instal·lació central Univers. Espero que hi hagi sort i la puguem veure a Barcelona després. Si és així, us emplaço a seguir parlant del tema filosofia i ciència en el 26è aniversari del grup IREF. Finalment, em permeto 3 reflexions finals a partir de la meva experiència i torno a les llibretes africanes del Miquel Barceló. La primera, a mi em sembla que l'espai de la filosofia és un mar ple de peixos on sembla que la pesca és fàcil, però només ho sembla. Per ser conscients de la dificultat de pensar filosòficament, la meva proposta és fer personalment els exercicis que es proposen als estudiants. Un exemple fora el que es proposa al programa de filosofia del llenguatge, quan el mestre demana als estudiants escriure la història de la seva criatura misteriosa. Fer l'exercici a porta tancada va portar l'IREF a inventar l'exposició Criatures Misterioses. Crec que en marxa l'exposició vam entendre molt millor la dimensió de l'exercici. Un altre exemple seria veure fins on porta a pensar en l'afirmació del nen de l'autobús. Digues-li que sóc l'altre. En un moment en el que diuen males llengües que a les escoles hi ha molts altres. La segona reflexió té a veure amb el silenci. Anem a l'escola a aprendre a parlar, a llegir i a escriure. La classe de filosofia permet també incloure entre les habilitats intel·lectuals bàsiques aprendre a callar, a mantenir-se en el silenci reflexiu, un dels conceptes que configuren la noció lippmanniana de comunitat de recerca i que el propi Matthew Lipman practicava regularment. És a dir, el reconeixement del silenci com a categoria lingüística fonamental per accedir a un coneixement que pugui integrar-se
en el creixement personal de cadascú. Vull recordar l'episodi del primer capítol del programa de lògica on l'Aris es despista perquè fa literalment el que el mestre els demana de fer. Imaginar un cercle vermell i gros, etc. Només que el mestre no els concedeix el temps de fer-ho. Necessitava sentir la meva pròpia veu en el silenci, deia la noia del mago. Finalment, letras musculares. Vull subratllar el fet implícit en la noció de diàleg filosòfic que el projecte estimula d'una manera extraordinària, que el singular prové del plural i no al revés, com li sembla a tanta gent. És en el diàleg amb els altres on un sent emergir la pròpia veu. I des de la pròpia veu, la conversa pot arribar a subtilitats molt remarcables, com en el programa d'estètica, quan l'Aris pregunta a l'Azuki, i ho tinc en castellà perquè la traducció és del centre argentí, i he volgut mantenir, no puc fer l'accent argentí, però li podem demanar la glòria. ¿No tendrás por ahí un poema de 4 versos que no necesites? Li diu l'Aris a l'Azuki. ¿Nos lo brindas, Gloria? ¿No tendrás por ahí un poema de 4 versos que no necesites? ¿Lo dius tú? ¿No tendrás por ahí un poema de 4 versos que no necesites? Pregunta a la qual vull respondre, per acabar, amb un poema de 4 versos de Paul Valéry que deixa obertes totes les capes de l'ostra que no he tingut temps de repassar amb vosaltres. Prové de les inspiracions mediterrànies de Valéry de 1901 i que he demanat al doctor Tozzi que hi posi la veu per tenir una bona pronúncia francesa. Doctor. Patience, patience, patience dans l'azur. Chaque atome de silence est la chance d'un fruit mûr. Paciència, paciència, paciència dins l'atzur. Cada àtom de silenci és la possibilitat d'un fruit madur. Vam aprendre tan malament la nostra llengua que pot ser que atzur no ens digui res en castellà. Paciencia, paciencia, paciencia en el azul del cielo. Cada átomo de silencio es la posibilidad de un fruto maduro. Potser a tots ens caldria repetir-nos aquests versos sovint. Amb ells felicito a totes les persones que han fet possible l'existència del Grup IREF i la seva perdurabilitat al llarg dels darrers 25 anys, a les quals veig avui representades en la persona de la seva directora, la Irene de Puig i Oliver, a qui vull efectivament fer un regal, com diu el meu títol, i li vaig anunciar en aquesta mateixa ciutat fa uns mesos. T'agrairia que vinguessin.